estem agilitzant al màxim tots els tràmits, s'han anat seguint tot un conjunt de passos, també una col·laboració molt estreta del Govern d'Espanya, en concret de la Secretaria d'Estat de la Seguretat Social, i estem en els últims trams. Aviat esperem poder donar més notícies. El que també fem en paral·lel és ja treballar sobre com agilitzar totes les tasques posteriors, i ara sembla que estem treballant en una línia que farà possible que l'enderroc i la construcció i la licitació de la construcció es puguin fer amb un mateix paquet, cosa que agilitzarà tots els tràmits posteriors. Estem treballant en plena coordinació, com deia, amb múltiples organitzacions i administracions públiques, i confiem que ben aviat sigui una realitat. Ara no podem donar un horitzó, però vull que la ciutadania sàpiga que ho estem empenyent des del més alt nivell, en plena coordinació amb totes les administracions públiques, i que aquest tràmit no està estancat, sinó que va fent tots els seus procediments amb el seguiment i la priorització més alta que li podem donar amb mi mateixa, seguint aquest tràmit i de la mà de l'alcaldessa i el secretari general del Departament de Drets Socials. Ens demanava un compromís de concertació de places per gent gran, i li he traslladat a l'alcalde que aquest compromís per part nostra ja el té. Nosaltres, ara els grups tècnics es posaran a treballar per veure com posem fil a l'agulla, però sens dubte hi ha aquest compromís de concertar aquestes places en el futur, quan estiguin construïdes, perquè l'alcalde pugui tirar endavant aquest projecte que comptarà amb tot el recolzament del Govern de la Generalitat per veure models de construcció innovadors, eficients, que proporcionin aquesta atenció centrada en les persones en petites unitats de convivència, que segur que representarà molt bé aquests serveis públics d'excel·lència per la gent gran que volem desenvolupar arreu del territori.